Bueno, jo us parlaré de mesures concretes per lluitar contra la segregació escolar. Parlaré de mesures en un àmbit més global, no? Sabem que cada municipi té les seves característiques pròpies i la seva manera de lluitar contra la segregació escolar, però tractaré de parlar de mesures que són aplicables a tot arreu i que després es poden adaptar. Primer de tot, el que vull dir és que cal fer passos per lluitar contra la segregació escolar més enllà de la part més discursiva o dialèctica, és a dir, cal lluitar contra la segregació canviant la manera d'escolaritzar el municipi, no? I per això és important desplegar mesures contra la segregació escolar a nivell més tècnic, no? Des de la Fundació hem identificat mesures que funcionen tant en experiències municipals que coneixem de prop i també per la recerca. I aquestes són les mesures que us presentarem. Joan, pots passar la diapositiva? Gràcies. Bueno, i també la següent. Vull anar ràpid perquè no vull allargar-me massa, però bueno, si un municipi vol començar a desplegar mesures contra la segregació escolar, s'hauria de fer aquestes quatre preguntes, no? Primer de tot, qui ha de liderar aquest procés, no? Quan un municipi comença a desplegar mesures, cal que hi hagi una persona que sigui l'impulsor, no? I que controli que tot el procés funciona i que marqui uns objectius, no? I que també expliqui què és la segregació escolar. En aquest cas, podrien ser els regidors perfectament, no? Una persona, un grup de persones que facin d'impulsors per a aquestes mesures. Aquesta persona hauria de delimitar clarament per què s'ha de lluitar contra la segregació escolar, no? Entendre què és la segregació escolar, explicar-ho i explicar per què la segregació és un problema pel municipi. Per això també calen dades, no? El tema de les dades és una pregunta que es fa sovint i que és una pregunta molt rellevant perquè sovint és complicat aconseguir les dades correctes o les dades necessàries per lluitar contra la segregació escolar. Nosaltres el que recomanem és que es tinguin poques dades, però precises. És a dir, unes dades que serveixin per identificar quins centres són més complexos i després poder actuar, no? No acumular dades i dades i després no fer res, no? La qüestió és mirar quants alumnes d'origen estranger hi ha per centre educatiu i si no es tenen aquestes dades, doncs pot ser els alumnes que tenen beca menjador, no? Trobar la manera de trobar aquestes dades que siguin útils després per lluitar contra la segregació escolar. Després calen alguns consensos, no? Per desplegar aquestes mesures, que tothom sàpiga que es van fer coses, que es faran coses i que estigui d'acord. Per això cal compartir les dades que hi ha, no? I dir quins centres o dir que hi ha centres que estan patint més i que cal protegir-los d'alguna manera. Això es pot fer d'una manera més informal o es pot fer amb una comissió específica d'escolarització i després pot sortir un document d'un pacte de municipi contra la segregació escolar. També calen eines de gestió operatives, no? Que serien pues, una OME. El tema de la OME és important perquè clar, el tema d'escolaritzar de manera equilibrada és complicat, no? I se necessiten uns recursos i unes persones que estiguin dedicades en aquest tema. I també una comissió de garanties que sigui operativa, no? Que reuneixi periòdicament i on hi participi també l'Ajuntament, no? Que sigui propositiva i que sigui proactiva i que tingui per objectiu lluitar contra la segregació escolar, no? Que no sigui un òrgan per fer tràmits només. I tot això ha de servir per un què, clarament, no? Per desplegar unes mesures. Aquest camí ha de tenir un objectiu, que és desplegar unes mesures, primer, que siguin indispensables, que són aquestes, que són genèriques, que són aplicables a curt termini i que suposen, sobretot, de voluntat política i de desplegar, pues, una part més tècnica, no? Que són l'ajust de l'oferta educativa, la detecció i distribució d'alumnat vulnerable i la gestió equilibrada de la matrícula IVA. Tot això acompanyat de mesures d'orientació a les famílies. Un segon bloc és el tema del canvi del mapa escolar, que bueno, són mesures que poden servir per a alguns municipis o no, però cal una diagnosi per saber-lo, no? I que són mesures més a mig termini i que requereixen de conèixer les característiques molt concretes del municipi. I després, per últim, hi ha mesures complementàries que són molt importants. Complementàries no vol dir que no siguin importants, però vol dir que sense les mesures indispensables perden molt d'efecte. Així que s'ha de fer pas a pas. I ara us parlaré de vuit mesures concretes per lluitar contra la segregació escolar a partir de les experiències que hem pogut conèixer als municipis de Catalunya, no? La primera de totes és disposar d'eines de gestió d'escolarització adequades, que és el que havíem parlat, no? Cal tenir una OME
que funcioni, no? I que tingui objectius, que tingui un contingut i un propòsit, no? La OME serveix per orientar a les famílies, però també per analitzar com va la segregació escolar, no? Serveix per idear noves estratègies per lluitar contra la segregació escolar, per atendre els alumnes que s'incorporen al llarg de la matrícula viva. I totes aquestes funcions són funcions que són molt importants i que requereixen d'una dedicació completa. Per altra part, la Comissió de Garanties, no? Que pot ser només un òrgan de tràmit o pot ser un òrgan que de veritat faci canvis en la manera d'escolaritzar. I per això cal que tothom participi i que sigui actiu, no? I que hi hagi un calendari que es reuneix periòdicament i que tingui l'objectiu de segregar. És molt important també que hi hagi uns criteris o uns protocols tancats, no? Perquè hem vist molts municipis que tenien mesures contra la segregació escolar molt potents, però que no estaven registrades d'alguna manera i que després d'haver-hi canvis al personal o el que sigui, no, s'han perdut. I quan tens un protocol també és molt més fàcil legitimar que fa certes coses, no, que és una cosa que ja està pactada i que és sostinguda en el temps. La segona mesura és establir acords de ciutat, que aquest és un punt molt important i es pot fer sent transparents, no? Quan un municipi té problemes de segregació escolar i hi ha algunes dades que ho indiquen, és molt més fàcil justificar que després s'han de fer mesures contra la segregació escolar. Han de ser dades estratègiques en aquest sentit, no? Hi ha municipis que el que han fet és agafar, bueno, anar preguntant als centres quants diners es tenien, no? I després expressar-lo gràficament i dir, mira, aquest centre en tenia molts i també hi ha centres d'aquest municipi que no en tenen cap, no? I això justifica molt de dir, mira, aquest centre s'ha de protegir una mica. I s'han d'assumir acords en aquest sentit, no? Hi ha municipis que ho han fet amb una comissió específica que han creat. Altres que han fet servir un òrgan que ja existia, però que, bueno, on hi havia participació de molts actors rellevants a la xarxa escolar. O també s'ha fet d'una manera més informal. La tercera mesura que és molt útil per reduir la segregació escolar és el tema del mapa, no? És important que el mapa escolar afavoreixi una distribució equilibrada de l'alumnat. Això és una mesura més a mida, però el que cal deixar clar és que si es fa un canvi a la zonificació ha de ser per distribuir millor l'alumnat, no només per desitjos de les famílies, no? Ha de tenir un objectiu i després s'ha d'avaluar què ha passat amb els canvis en el mapa. I per altra banda, si fas un canvi a la zonificació però no ajustes l'oferta educativa, la zonificació no farà tot l'efecte que hauria de fer. Així que primer tot ajustar l'oferta i després fer els canvis a la zonificació, perquè si no notarem quins són els canvis d'aquesta zonificació que hem fet amb tant esforç i amb una diagnosi completa i tot plegat. I per últim, que les adscripcions siguin diverses, no? Que les adscripcions aconsegueixen aquest canvi de la composició en el pas a la secundària, que és un capítol molt, molt important de l'escolarització i que es poden aconseguir moltes coses, que no només hi hagi centres complexos a les adscripcions. La quarta és l'ajust de l'oferta educativa, que molts municipis esteu ara a les taules mixtes de planificació. I ajustar l'oferta és el pilar bàsic per desplegar després altres mesures. Perquè, clar, si no ajustes l'oferta, moltes vacants es queden concentrades en centres complexos que després rebran tota la matrícula viva. Així que s'ha de planificar tantes places com alumnes. I no només això, sinó que s'ha de planificar pensant en quants alumnes de matrícula viva tindrem. Perquè, clar, després arribem a 5è, 6è i veiem que no tenim places per matricular alumnes. Clar, si des de P3 se fa una bona planificació, és molt més fàcil arribar a aquest punt. Pot ser amb un decrement de la ràtio. I després, un cop tens una planificació ajustada, mantenir-se firmes, no? És a dir, no obrir bolets si encara hi ha places al municipi o potser no fer augments de ràtios amb llistes d'espera si tens vacants a un centre que està al costat, no? S'ha de mantenir un, bueno, firme en el que ha decidit. La quinta mesura és la detecció i distribució de l'alumnat NESE, però parlem dels NESE B i C, no? Els que són vulnerables per raó socioeconòmica o per raó d'origen. Hi ha municipis que detecten molts NESE A, però que no fan detecció d'altres tipologies de NESE. I clar, això no té tant impacte a la segregació escolar. Així que el que s'ha de fer és treballar entre EAP, serveis socials i ajuntaments, fixar uns indicadors de vulnerabilitat que siguin indicadors de vulnerabilitat de veritat, no? Que siguin amplis i que identifiquen tota la vulnerabilitat que hi ha al municipi. A partir d'això, reservar un nombre de places que s'ajusti al nombre de NESEs que hem detectat i després informar a les famílies i orientar-les perquè puguin triar una plaça, bueno, que respongui a les seves necessitats i desitjos també.
I després, mesures com revisar quants germans hi ha a cada centre educatiu o també, bueno, hi ha moltes mesures per detectar i cada municipi ho fa a la seva manera, però el que és important és ser conscients de que estem detectant tants alumnes com vulnerables com vulnerabilitat hi ha al municipi. Aquesta detecció ha de continuar després durant la matrícula i els fora de termini, no? Hi ha municipis que detecten molt bé la preinscripció, però que després deixen de detectar. Sabem que la matrícula viva, la majoria dels alumnes que arriben al municipi són vulnerables. És important detectar-los perquè així es pot assegurar que els alumnes nese que arriben durant la matrícula viva es matriculen a centres on encara no hi ha neses, no? Places reservades que no s'han omplert a la preinscripció, pot ser. I és molt important fer aquesta detecció. Com es podria fer? Pactant uns criteris entre OME i IAP, uns indicadors que quan arriba una família a la OME, la OME fa un petit qüestionari preguntant per, bueno, on vius, bueno, si una família viu a una casa ocupada o, bueno, situacions que són de clara vulnerabilitat, es pot reflectir en aquesta entrevista i després passar-li a l'EAP i si l'EAP ho creu convenient fer una segona entrevista de vulnerabilitat, però ja sabem que aquest alumne és vulnerable i que cal matricular-lo en un centre sense vulnerabilitat. Després, la següent mesura és la gestió equilibrada de la matrícula viva, no? Com hem dit, molts alumnes que arriben durant la matrícula viva són alumnes que són vulnerables, no? Perquè per una expulsió econòmica del seu municipi o per un periple migratori, pel que sigui. I a més, sovint també és rotativa, no? Són alumnes que arriben i després de 2 mesos marxen del municipi, no? Aquesta rotació també afegeix complexitat dins del centre educatiu. Així que una bona mesura és centralitzar totes les noves matriculacions de matrícula IVA a la OME, no? Perquè puguin fer aquesta detecció de si hi ha algun tipus de necessitat específica i també, bueno, per vehicular-lo tot per la OME, no? I que es puguin prendre decisions millor. Després, establir uns criteris de repartiment de matrícula IVA a la Comissió de Garanties perquè els centres més vulnerables no rebin matrícula IVA, no? Quan un centre ja té molta complexitat, se l'hauria de protegir en aquest sentit. I també bloquejar els grups més complexos, no? També després de la preinscripció es pot sol·licitar un tancament de la ràtio als centres més complexos que encara tenen vacants o fins i tot a la Comissió de Garanties, escoltant a les direccions, si alguna direcció diu aquest grup ja és molt complex, no? Pues marcar-lo d'alguna manera perquè no rebim més alumnes. I per últim, el tema de l'acompanyament actiu de les famílies. En aquest sentit, n'hi ha moltes mesures, moltíssimes, i segur que tots vosaltres ja heu posat en marxa moltes i teniu moltes idees que estaria molt bé compartir. Nosaltres coneixem algunes, com són les reunions informatives conjuntes amb les famílies, no? Abans de la preinscripció es poden convidar algunes mares o pares de centres, pot ser centres vulnerables, no? que expliquin la seva experiència al centre educatiu, i això també ajuda a trencar estereotips, no? Perquè pot ser un centre que sigui vulnerable i si portem a una mare o a un pare que parla molt bé i tal, això fa que la resta de les famílies pensin: ei, mira, pues estan molt contents en aquest centre i potser mai hagués anat a les portes obertes, però ara ja sí, ara ja m'interessen, no? Aquest tipus de mesures que vagin dirigides a trencar estereotips. Després, la reunió de segona volta, no? Si s'ha ajustat l'oferta, potser hi hagi famílies que no entrin en cap de les seves opcions i que siguin d'ofici, no? Que hagin de triar un altre cop. Si se'ls convoca i se'ls explica el projecte dels centres que encara tenen vacants, és molt més fàcil que sentin d'altres centres que potser no s'havien plantejat abans. I també, bueno, durant la matrícula viva, crear la figura d'un referent, no? Que acompanya els alumnes de matrícula viva i que faci una mica de seguiment de com es troben al centre educatiu. Aquestes són algunes de les mesures d'acompanyament a les famílies. I, bueno, aquesta és la exposició. N'hi ha moltes més mesures, però aquestes són més generals i potser us siguin d'utilitat.